Hola, Joan, bon dia. Hola, bon dia. Un parell de preguntes. La primera, què li va passar ahir a l'equip? Per què no es va poder guanyar el partit? Bueno, lo que le va passar és que no van guanyar. Penso que van fer tot lo possible per guanyar, però ahir, pues, ahir no vam tindre el dia pues, amb tot. Pues, pràcticament doncs, no ens va sortir gran cosa, però bueno, jo crec que vam fer mèrits almenys per empatar. No crec que el Granada fos tan superior, no, per guanyar el partit d'ahir, perquè penso que van fer inclús molt millor les coses que ells. El que passa és que la diferència va ser el gol, que ells van tindre una oportunitat de fer gol i nosaltres no la vam fer. Però bueno, en línies generals penso que l'equip va treballar bé, va fer un gran esforç, però no, ahir es notava que ahir el dia no acompanyava tampoc. No? Vull dir, ens van tindre una sensació rara de que podem haver fet alguna cosa més, però no van tindre el dia. No? Però l'equip, ja et dic, que l'actitud i les ganes van ser molt bones, però bueno, no van estar afortunats. I la segona pregunta, fins a quin punt considereu que heu fet un pas enrere en aquestes aspiracions per anar a Europa la pròxima temporada? Sí, sens dubte és un pas enrere. Està clar doncs, que si aquests partits no els guanyem, pues, normal que sigui un pas enrere, però bueno, total, hem de seguir. La nostra missió és seguir. Està clar que l'objectiu principal està fet, però nosaltres hem de continuar i no baixar els braços en cap moment. Lo d'ahir sí, va ser un pas enrere, va ser una desil·lusió per tots, pels aficionats, pels jugadors, perquè era una derrota no inesperada, però sí que almenys un empat sí que hauria sigut el més just. No? Però el futbol té aquestes coses, que a vegades no? Hi ha partits que hem jugat pitjor i hem guanyat. I ahir pues, sí, vam tindre molta posició, però ens ha faltat una mica de mordent en atac, no? Com es diu. Però bueno, ja et dic, això és aigua passada, aprendre d'aquests partits, i ara sí que a Sevilla és la nostra última oportunitat per anar a Europa. Joan, entens que l'afició estigui una mica decebuda per lo d'ahir i que pensi que no voleu anar a Europa? Bueno, jo no sé el que pensa l'afició, però jo et dic que nosaltres sí que volem anar i volem lluitar, almenys. Sí que és complicat, perquè també partim d'una posició que hem de remuntar puestos a la classificació, però bueno, a partir d'ahir sí, ja et dic que és una desil·lusió per tots, pels aficionats, pel club, pels jugadors, perquè era un partit important perquè ens hagués apropat amb aquest somni de poc anar a Europa. No ha pogut ser i bueno, nosaltres seguirem lluitant, però sí que bueno, l'aficionat ha de tindre clar que nosaltres volem lluitar. És que bueno, ahir va ser un partit estrany, que no ens van sortir les coses, però sens dubte que nosaltres en cap moment tenim... No sortim a no guanyar, ni molt menys, sinó pues, estem en una molt bona línia, però ahir se'ns va trencar amb un, no diré un mal partit, però sí un partit doncs, que el qual no ens va sortir pràcticament res. No? Buenos días. Decía ayer el entrenador del Granada que los equipos que tenéis hechos los deberes en esta liga y que estáis en una zona tranquila, sin sufrir por abajo, vais a ser los jueces de la liga porque vais a estar jugando contra los que se están disputando el mantener la categoría. ¿Os molesta las suspicacias que puedan salir o os molesta estar ser el centro de atención y que se dude de que hagáis vuestro trabajo? No lo sé si nos pueden acusar o no, pero está claro que nosotros no somos jueces ni de nadie. Nosotros somos un equipo que siempre sale a ganar, miramos por nosotros y la verdad que los demás, lo que se estén jugando ahora mismo tampoco no es nuestro problema, ¿no? Simplemente que nosotros vamos a salir a ganar todos los 5 partidos que quedan, porque somos profesionales y es lo que debemos hacer. Y luego, si los demás equipos están luchando por otras cosas, tanto por arriba como por abajo, no es una cosa que a nosotros pues, no nos interese. Ahora, de aquí que nos acusen, pienso que es... Pues bueno, tendría que tener alguna prueba, ¿no? para acusar, pero pienso que no se va a dar el caso porque, aparte, este equipo nunca en la historia ha dicho nada para que se pueda dudar de no, nosotros de esta profesión. Pero está claro que nosotros, cada partido que queda, nuestros 5, saldremos a ganar, como siempre hemos hecho, lo conseguiremos o no, pero la duda yo creo que no va a haber en estos 5 partidos, lo vais a ver, que no va a haber ninguna duda en que vamos a salir a ganar. Joan, teniu la sensació que Sevilla ja és sí o no? O sigui, és el partit que marcarà si realment podeu acabar lluitant per Europa o si l'equip ens ho pagués ja diria adéu a totes les opcions? Sí, nosaltres està clar doncs, que aquest de Sevilla ja és... No sé si dir-te l'última oportunitat, però gran part, no? Sabem doncs, que si tenim alguna esperança, un mínim esperança per a Europa és aquest partit. Està clar que ells estan igual que nosaltres, pensaran el mateix. Però bueno, també hi ha d'altres equips, hi ha el Getafe per allà, hi ha el Rayo, hi ha més equips involucrats,
però sí que és cert que potser una de les últimes prioritats pot ser Sevilla, no? Després, bueno, després tenim Madrid, tenim diversos partits, però el nostre objectiu ara és els 5 partits, partit a partit, i després ja veurem on podem arribar. Però sí que la clau o una de les grans finals que ens queden és Sevilla, sens dubte. L'única esperança no, però gran part sí. Hola, Joan. No sé si el gran dèficit que esteu tenint és quan us heu de comportar, entre cometes, com un equip gran, no? Quan heu d'encarar equips que s'ho estanquen molt i que es comporten com equips amb necessitats. Sí, bueno, almenys, pues, bueno, sí, tenim més a possessió, però quan ens tanquen a darrere sí que és veritat, doncs, que ens costa. Va ser un partit similar al de Valladolid, no? Que Valladolid, pues, es va plantar molt bé al seu camp i esperar la seva oportunitat i va poder portar-se un punt. Nosaltres ahir vam intentar fer jugades combinatives, intentar jugar, pues, tant pel mig com per banda, però no ens va sortir, però sí que, pues, bueno, hi haurà dies que et sortirà bé, hi haurà dies que no, però sí que és cert que potser el nostre fort és sortir el contraatac, i ahir, doncs, amb el Granada no ens van facilitar aquestes coses perquè estàvem molt ben plantats i bueno, pues es va donar aquesta circumstància, però bueno, potser sí, quan ens sentim més còmodes és quan el rival té la posició i ataquem ràpid, no? I bueno, pues el Granada va plantejar un partit, va vindre a no perdre i es van portar els 3 punts amb una pilota parada. Vull dir que bueno, jo crec que el càstig ahir va ser excessiu, no? Si no me fallan las cuentas, Cornellà ha dejado de ser el fortín que fue para vosotros. Lleváis 4 partidos seguidos sin ganar. Por contra, lleváis 3 victorias consecutivas en campo contrario. ¿Es una cuestión de rachas, de dinámicas? Sí, la verdad que hemos dejado ahora de... Pues bueno, 4 partidos sin ganar Cornellà es bastante. Es una mala racha, diría yo. Bueno, lo bueno que solo una derrota, ¿no? Con un nuevo entrenador. Que si haces los números, es una buena dinámica. Todo el mundo hubiera afirmado hace 3 meses que faltando 6 jornadas estaremos salvados y a lo mejor si lo llegas a contar ni se lo creen. Por lo tanto, hay que también ser un poquito realistas, ¿no? Y ahora, pues, no por una derrota ser tan dramáticos. Pues es normal, lógico, que los equipos pierdan en casa. Eso es lógico, le pasa a todos. Es que un equipo como el Sevilla, imagínate, está como nosotros. Un equipo como de los considerados grandes está con los mismos puntos. O sea, que cada día cuesta más ganar. Es verdad que fuera de casa quizá estamos más cómodos porque, como te decía tu compañero, estamos más replegados y salimos más a la contra. Y ahora quizá, pues, sí que estamos echando de menos, pues, esta mala racha en Cornellà, ¿no? Que si hubiéramos ganado, pues, 1 o 2 partidos en Cornellà, estaríamos hablando de Europa, pero con los 2 pies, ¿no? Y ha sido una pena porque, bueno, sobre todo, los 3 puntos de ayer sí que puede que los echemos en falta. Sí, Joan, tornant a Europa, no sé si amb lo d'ahir s'ha complert el tòpic que cada vegada que es parla d'Europa la caguem. Parlant clar. No, sí, és veritat, lo d'ahir va ser una cagada, és normal, és que és així. Sí que és cert, doncs, que bueno, potser la gent venia amb una il·lusió, venia amb una bona ratxa, l'equip, pues sembla estrany que a les 12 érem els millors i a les 12 érem els pitjors, amb només 2 hores, no? I això només et diu de que bueno, almenys hem creat il·lusió a la gent, que és normal, pues, una derrota, pues, et critiquin, perquè bueno, pues, no hem jugat bé, l'equip ha estat espès, és lògic, però bueno, els números ens diuen que encara podem, per què no? Sí que està complicat, molt complicat, però bueno, sempre que ara mateix, pues, bueno, amb la salvació pràcticament ja tancada, pues és bonic, no? Parlar d'Europa, però sí que és cert que sempre es parla d'Europa, sempre passa alguna cosa, no? Però és que com que la salvació ja la tenim, pues millor parlar d'Europa que no parlar d'una altra cosa més negativa, no? Sempre és positiu perquè podem parlar d'Europa i no parlar de temes més complicats. Però a les nostres mans està, lluitar fins al final i a Sevilla serà una guerra més, no?